La plataforma ha aprofitat la presentació de la denúncia per reunir-se amb el Partit Popular, iniciant així una ronda de contactes amb tots els partits polítics. Després d'escoltar les seves reivindicacions i donar-los la raó, el portaveu popular al Consell, Jaume Font, ha advertit que la institució insular ha d'emetre 2 informes vinculants sobre les reformes que es facin a la platja de Palma per mitjà de les comissions d'Urbanisme i Patrimoni. La ley tiene claro que si no tiene el informe favorable del Consejo no puede tirar adelante. Esto lo dice la ley. Yo solamente digo lo que dice la ley, porque ahora faltaría, porque no tienen mayoría absoluta, que se pasasen per forro la llei. Des del Consell, la responsable d'Urbanisme, Maria Lluïsa Dubón, considera que, tot i ser així, s'està en un procés d'aprovació inicial. Ens correspon, com tot planejament, l'aprovació definitiva a la Comissió d'Urbanisme. Per tant, d'alguna manera el Consell té aquesta darrera paraula i, per tant, nosaltres volem donar la mà al Consorci i donar la mà als ajuntaments per trobar la millor solució per tots. Dubón demana cautela fins que no s'hagin estudiat les al·legacions que es faran al projecte.